hanno detto che si è divertito al Bona nit, Barcelona, benvinguts. El primer que un pensa quan veu la Casa Batlló és ja no es fan cases com les d'abans. La Casa Batlló és un edifici únic en el món. Deixeu-me que us expliqui molt ràpidament. El va construir fa més de 100 anys un home extraordinari, un autèntic geni creador, l'arquitecte Antoni Gaudí. Segurament no és casual que tots dos siguem de Reus. El primer aplaudiment de la nit, primer perquè no plou, ha de ser per Antoni Gaudí. Bé, també us vull dir, l'edifici va ser un encàrrec del senyor Batlló, un pròsper industrial tèxtil de l'època. Com t'ho diria, el senyor Zara de la seva època. El senyor Batlló, que com podeu comprovar no tenia problemes econòmics, va demanar a Antoni Gaudí que li reformés la casa, que pràcticament li fes tota de dalt a baix nova, saps? Però Gaudí no va acceptar aquesta remodelació tan profunda. Gaudí li va aconsellar no enderrocar-la, sinó reformar-la d'una altra manera, canviar-li la pell. El resultat va ser aquesta espectacular obra d'art. Si t'enamora per fora, et conquistarà per dins. Gaudí va regalar aquesta joia a la ciutat de Barcelona i ara que commemorem els 10 anys de la seva obertura, de la Casa Batlló, a tot el món volem tornar aquest regal a tots els seus visitants i admiradors. Com que veig que hi ha alguns visitants estrangers entre nosaltres, ho explicaré també en anglès, una llengua que parlo perfectament. Com tots nosaltres. Soc de Reus, soc políglota. Good night, friends of the world. Tonight, not tomorrow or tomorrow passat, no, tonight. We will watch a magic story about Batlló House. We celebrate the 10th anniversary of the public opening of the Batlló House. Okay? Okay. Gaudí va disfressar i va dissenyar aquesta façana inspirant-se en la llegenda de Sant Jordi. Gaudí create the front of the building according to Sant Jordi's legend. Dalt de la torre, si us hi fixeu, hi veureu la seva creu i a la teulada el drac amb la pell d'escates. Però els barcelonins, que sempre hem tingut molta imaginació, al llarg dels anys hi hem vist de tot en aquesta façana. But the people of Barcelona have made several interpretation of the house. Alguns la van batejar com la casa dels ossos. Si us hi fixeu, House of the Bones. Si us hi fixeu, les columnes semblen tíbies, poden semblar-ho, i al seu interior hi ha una espina dorsal. Les columnes, tot plegat. Altres, més avorrits, em van dir de la casa dels badalls. House of Yawns, badalls, perquè aquestes obertures que queden aquí sota poden semblar unes boques obertes badallant, avorrides. També n'hi ha que han dit de Carnival Party, la casa del carnaval, per les màscares. Jo m'hi he fixat aquesta tarda i he arribat a veure l'escut del Barça. I ja callo, ja us deixo amb aquest espectacle, amb aquesta capacitat d'imaginar que estic segur us sorprendrà a tots. Endavant, la màgia. Bona nit.
sun.